L'empresa Petit Luxe, que ja té 8 apartaments turístics en ús a la ciutat, està al darrere d'un nou projecte, un hotel al centre de Terrassa. Ubicat al carrer del Teatre número 3, estarà operatiu molt probablement al març de 2022. En principi havia de ser una residència d'estudiants, però després es va canviar l'ús perquè hi havia una manca d'oferta hotelera al nucli històric. Les obres van començar al març i quan l'edifici estigui enllestit, comptarà amb 700 metres quadrats distribuïts en 3 plantes i 9 habitacions tipus suite. També hi haurà sales comunes, bar, cafeteria i una terrassa amb vistes a la cúpula del principal. Alguns d'aquests espais s'obririen a la ciutadania. L'hotel serà un hotel amb 9 suites, una zona comuna a baix per esmorzars, inclús per fer un cafè, serà una zona comuna molt agradable, volem intentar que estigui oberta al públic en general, per prendre un te, per prendre un cafè. I llavors també tindrà una terrassa molt maca amb vistes a la cúpula del teatre. També una mica doncs, per a mitja tarda, que tothom qui vulgui passar, doncs, que passi, prendre alguna cosa. La inversió prevista per a l'hotel és de 2 milions d'euros i el disseny va a càrrec de l'empresa Garenca Duran Arquitectes. Domènec creu que aquest projecte dinamitzarà el nucli històric i també crearà llocs de treball. Petit Luxe va néixer l'any 2016 i ofereix pisos de lloguer turístic en carrers del centre, com Tubella o Suris. El nou habitatge s'obrirà a l'octubre o novembre al carrer Sant Pere. Abans d'acabar l'any al carrer Volta, també està previst oferir més pisos turístics.